Estimats germans i germanes en la fe, estem arribant al final de l'any litúrgic i les lectures d'aquests dies ens posen en la tessitura d'una tensió escatològica que ens reenvia ja vers l'Advent que s'està apropant. En aquest sentit, podem citar el que ens deia la primera carta als tessalonicencs. La gent es pensarà que tot està en pau i ben assegurat, quan de sobte vindrà la devastació, com els dolors a la dona que ha de tenir un fill, i no se n'escaparà ningú. Però aquesta atenció escatològica té el seu ressò en la història. També nosaltres, fa uns mesos, ens pensàvem que tot estava en pau i ben assegurat, mentre que de sobte i sense que se n'escapi ningú, ens està assotant una pandèmia que ha paralitzat el món. Com un dels administradors de què ens parla l'Evangeli, també nosaltres tenim por. Tenim por d'emmalaltir greument, de morir tot deixant a mig fer els nostres projectes. A més, la crisi sanitària ha vingut també acompanyada d'una greu crisi econòmica. Empreses i botigues tancades que lluiten per sobreviure fins que arribin temps millors. Treballadors sense feina, milions de persones confinades, algunes de les quals patint en silenci dins de les llars la violència de gènere i els abusos. El nombre dels suïcidis ha augmentat. La crisi ens ha agafat ben preparats a nivell tècnic i científic. El desenvolupament de la vacuna, que en circumstàncies normals s'hagués fet en anys, el podrem fer en mesos. Però, tanmateix, no estàvem massa ben equipats moralment per afrontar uns fets tan greus com els que ens ha tocat de viure. Ja les darreres crisis econòmiques i socials que havíem viscut ens havien avisat d'aquest fet. Com a cristians, no podem interpretar tots aquests esdeveniments des de punts de vista massa simples o parcials. És lògic que ens preguntem també, on és Déu? Per què ha permès tot això? És que ha estat un càstig diví? Tenim tot el dret de fer-nos aquestes preguntes, però també hem de saber que Déu no és com aquell amo de l'Evangeli que se n'anà fora del país i deixà sols els seus treballadors. Déu està sempre present entre nosaltres i mai no ens abandona. És més, si retornem a les lectures d'avui i a les d'aquestes darreres setmanes del temps litúrgic, veiem que Déu ens proposa de viure segons aquelles virtuts que ens permeten de superar els obstacles de la vida amb els ulls sempre posats en el Senyor. Podríem destacar-ne tres d'aquestes virtuts: l'esperança, la perseverança i la solidaritat. L'esperança és la virtut essencial del cristià. Confiem en Déu i en el seu amor vers nosaltres. Sabem que el nostre pelegrinatge, per més dur que sigui, té un terme feliç. La darrera paraula no la tenen mai el mal o la mort, sinó la felicitat i la vida. Déu sempre ens dona una segona oportunitat. L'esperança ens diu que el moment més fosc de la nit és just abans de l'albada. La perseverança ens porta a no defallir, a resistir. No es tracta d'un mer estoïcisme, sinó que la perseverança és fruit de la nostra esperança. En un món on la immediatesa és tan important, ens oblidem de vegades que cal perseverar pacientment per tal de sortir vencedors. No és tampoc una perseverança passiva d'esperar simplement que vinguin temps millors. Cal que vagi acompanyada també de l'acció prudent però decidida.
La solidaritat ens la posa de manifest l'Evangeli que hem llegit avui. Tots nosaltres hem d'administrar els dons i els béns que hem rebut i posar-los al servei dels altres. Ningú no se salva tot sol. Ens necessitem els uns als altres. Ho hem vist especialment aquests dies amb tants treballadors i voluntaris, metges, sanitaris, policies, Càritas, Creu Roja i un llarg etcètera. Precisament avui commemorem la Jornada Mundial dels Pobres, instituïda pel Papa Francesc. Només a través de la solidaritat aconseguirem fer un món més feliç i més just. Els pobres ja no només són els altres, també nosaltres en som. Les nostres debilitats i les nostres necessitats s'han posat de manifest ara més que mai. Germans i germanes, sapiguem administrar bé en aquest món els dons que Déu ens ha donat, perquè puguem arribar un dia a la seva presència i sentir la seva veu que ens diu: «Molt bé, administrador bo i prudent, entra a celebrar-ho amb el teu Senyor».